de Montserrat Abril. Aquest any he estat preparant una exposició per la Biblioteca de Palafrugell, que es va inaugurar el dia 12 de març, però degut a les circumstàncies per la que estem vivint, pel tema del coronavirus, només vam poder tenir obert el dia de la inauguració, o sigui, una hora, i havia d'estar oberta un mes al públic. Degut a això, la biblioteca han tingut la idea de preparar aquest vídeo per tal de que pugueu disfrutar de l'exposició, dels quadres, tots aquells que tingueu la curiositat de veure què faig i no ho hagueu pogut fer. L'exposició consta d'un conjunt de quadres, en total són 9, i cada quadre té una part de text i una part d'aquarela. Hi ha unes imatges representades que són per mi un conjunt de situacions, de petits moments i reflexions que he volgut retenir d'aquesta forma i estan explicades o expressades, retingudes també a partir del text. Us deixem aquí doncs, a continuació aquest petit recull d'aquests quadres, espero que us agradi. Pot ser que a ningú li interessi ni el que escric ni el que faig. O potser sí, a dos o tres, o als coneguts en forma de morbo o no, o a la gent propera per empatia, però a mi em serveix. Escriure em relaxa. No em fa necessitar res més que un llapis i un paper. I em permet poder dedicar-me una estona. Em permet estar en silenci i sentir, donar veu a les meves emocions o a idees absurdes, també. Escriure és dedicar temps a allò que passa per dins i no es veu. És com un parèntesi. Com capbussar el cap sota l'aigua i només escoltar les teves bombolles. I pintar, el moment concret de pintar, és parar el cervell, deixar-me anar. Un altre tipus de parèntesi per sentir-me out, però també parèntesi. Crec que en necessito molts. I n'hi hauria més, però ara em vull centrar en aquests. A mi em serveix. Mai he sigut tan guapa com avui, ni tan feliç com ara. Van ser les seves paraules després de dir-li, preocupada i volent amagar uns ulls plorosos, que estava passant per una mala època. Després d'això, vaig poder sentir l'escalfor d'una abraçada sobre la meva ànima, només amb la seva mirada. Amor. Em consumeixo a poc, consumint actes impulsius, buits, egoistes i desesperats dels altres que reclamen les atencions de tots a canvi d'alimentar el seu ego. I jo vull salvar-me de tot aquest cercle viciós, però caic en la mateixa estafa. Altre cop em ressona la idea que el plaer ràpid i fàcil s'esfuma. No perdura. No és més que una felicitat disfressada. I conscient d'això, flipo amb les hores que segueixo perdent mirant el mòbil, quan les millors coses de la vida, aquelles que t'aporten i t'enriqueixen com a persona, costen tan poc d'aconseguir. Més a prop de la natura. Sento més coses de les que tinc temps de viure. Sovint tinc la sensació de no saborir res. Tan sols una part del cap de setmana, ara que faig caps de setmana. Desig absurd de voler viure massa ràpid per por de perdre'm no sé què. I sento que així se'n van coses tan importants com algunes rialles, com la tranquil·litat, el plaer i la serenor, entre d'altres. En un món de fast food i just eat, Globo, 5G,
Spotify, Google, Amazon, Tinder, altes velocitats, influencers i followers, deu ser normal. Però que sempre vulgui abastar més del que puc, perquè de vegades el que tinc no em sembli suficient, quan en el fons sempre sé que no és així. Brindo perquè cada moment sigui digne de fer parar el temps i perquè tot sigui una suma de petits grans moments que donin sentit a una vida. Per més moments com aquest. M'assec al sofà i provo d'escriure. A veure si em surt alguna cosa d'ahir, ara que encara ho tinc fresc. Em miro el mòbil, les fotos que vam fer a la platja i intento recordar, fins i tot sentir l'escalfor del primer sol de febrer sobre la pell. La fressa de les onades trencant a prop dels peus i encara poca gent. Vam tenir sort i vam trobar un raconet per a nosaltres dos sols. I penso que és molt fort com arribem a idealitzar aquests moments des de casa i un cop allà, lo ràpid que passen. És molt fort com costa de valorar les coses quan les tenim i com les trobem a faltar quan no hi són. També passa amb les persones. Valorar. Moltes vegades em corro pensant en les fulles, el vol dels ocells, el cel, i m'encanta. Em sento part de l'univers, una partícula més de la immensitat desconeguda que ens rodeja i en la que vivim i que som. Formar part. Deixar que el meu cos es mogui i s'expressi segons necessiti. Sentir i fluir. Deixar-me anar, sense por de caure. I si caic, surfejar la caiguda. Fluint un altre cop. Tot el que passa està bé. I és el que ha de passar. Fluir. Tinc un desig, vull fer que cada moment valgui la pena, que cada feina que hagi de fer tingui un sentit i estimar cada cosa que faci, cada moment que visqui. Només des de l'amor és des d'on vull fer les coses. Un desig. Amb els llavis carnosos i de color vermell, pensativa davant d'una copa de vi negre, per parlar sobre la seguretat i dir que tot allò que ens proposem fer serà possible. Els llavis carnosos sempre m'han agradat. Els trobo molt sexis. Potser perquè els meus no ho són, són més aviat com si s'haguessin quedat a mig camí entre uns de fins i uns de molsuts. També pot ser que més enllà del que cregui que m'agrada a mi, hi hagi una clara influència social, com si les persones amb els llavis fins no poguessin transmetre seguretat ni ser tan atractives. Vermells perquè criden l'atenció. Que tothom sàpiga que estàs disposada a tot per aconseguir allò que t'has proposat avui i no vols passar desapercebuda. És un dia d'aquells que vols que sàpiguen que existeixes. I allà estàs, amb la teva copa, que t'ajuda a deixar enrere els mals de cap i que es converteix en la teva aliada perfecta per combatre la timidesa. Et sents capaç de tot. A mig pintar, però, decideixo que m'agrada com li queda el cabell blanc. I em trasllado cap a una idea que des de fa molt em sedueix. Deixar-me'l completament blanc quan sigui gran. No intentar amagar la bellesa, ser coherent amb el pas del temps.
l'acceptació de l'evolució en el meu propi cos i poder-me sentir atractiva malgrat tot. De moment decideixo que el deixo així i ja no sé de què vull parlar, si de la seguretat en un mateix, si dels llavis vermells i carnosos o si dels cabells blancs. Però m'adono que tot va per allà mateix, dels desitjos en els que vivim.